tenim com a convidada la Bego Vendrell, que és antropòloga i biòloga, no sé per quin ordre, però bueno, i que ens va semblar molt bé que ens proposés parlar sobre la pesca artesanal i l'activitat pesquera que es desenvolupa a les Illes Medes i donar-li un enfoc des de la seva perspectiva ecosistèmica i ser ella una bona coneixedora tant del que és la pesquera artesanal, moltes coses perquè viu allà i té lligam directe amb la pesca artesanal i després també perquè ha estat treballant i formant-se en tot el relatiu a l'ecosistema marí des de la perspectiva de la pesca i tot respecte a l'activitat extractiva pesquera. Llavors, ella, a més, tenim la sort i ho notaran immediatament, la seva dedicació professional és la divulgació científica i això ajuda molt perquè es nota i sap comunicar coneixement científic i com anem just de temps, jo no volia més que donar-li les gràcies per haver vingut, donar-li la paraula a l'Albero, donar-li les gràcies per haver acceptat venir i tot teu. Gràcies. Moltes gràcies. Bona tarda i gràcies per haver-me convidat a fer aquesta xerrada. Us presentaré una miqueta la recerca que vaig fer al marc d'una beca que em va donar l'Institut del Patrimoni Etnològic de Catalunya durant l'any 2010. I aquesta beca... Millor? Millor? Doncs la recerca aquesta que us presento la vaig fer en el marc d'una beca que em va donar l'Inventari del Patrimoni Etnològic de Catalunya durant l'any 2010 i tenia el títol que veuen aquí, que és El bon mariner mirant la lluna ja saps on què fer, que és una dita popular i una mica volia veure la temàtica al voltant de la pesca, del coneixement ecològic tradicional, és a dir, el coneixement que tenen els pescadors i tot el que havia passat arran de la protecció de les Illes Medes. Tot això al poble de l'Estartit. D'entrada us volia una miqueta fer un esquema de què us parlaré. Primer us parlaré una miqueta de l'Estartit i les Medes en si, que segur que tots sabeu on són i què són. Una miqueta com ha funcionat el procés de protecció de les Illes Medes, l'evolució en el temps de la confraria de pescadors de l'Estartit, si hi ha hagut davallades de pescadors, si han canviat el tipus d'arts que utilitzaven, una miqueta com s'està gestionant l'àrea marina protegida o com s'ha anat gestionant fins ara, què ha anat passant amb la confraria i els projectes que tenien els pescadors, quin és aquest coneixement que tenen sobre el recurs, sobre els peixos que pesquen i les espècies que pesquen, i una miqueta al final fer unes reflexions finals o unes conclusions. Primerament, presentar-vos l'Estartit, que és un poble que nasqué com a barri en realitat de pescadors. És un poble que depèn de Torroella de Montgrí, d'acord? El seu ajuntament està a Torroella. I aquest naixement com a poble pesquer queda una mica incert. En realitat diuen que els pescadors de Begur van començar a establir-se a l'Estartit perquè buscaven una zona una mica més arrecerada dels vents. De fet, allà al davant també tenien les Illes Medes, que són com una prolongació del Prepirineu català, i aquestes illes i illots suposaven pels pescadors una important zona de recer i també una zona on podien pescar moltes espècies de roca, un calador de roca, i també una altra zona on algunes de les persones o alguns dels pescadors podien extreure corall, que abans era una activitat que es feia bastant. Igualment, a l'Estartit se li ha denominat també la Petita Àfrica. No sé si alguna vegada heu sentit aquesta expressió. Doncs se li diu la Petita Àfrica històricament perquè la gent de Torroella deia que a l'Estartit hi anaven la gent que tenia, diguem-ne que menys cultura o gent de famílies amb un estatus socioeconòmic una mica més baix, que no tenien tanta cultura ni tants diners. I per això li deien la Petita Àfrica. Però actualment aquest terme ha anat una mica evolucionant i de vegades es pot dir també la Petita Àfrica per les relacions que hi ha encara entre els diferents grups de gent que utilitzen les Illes Medes, perquè moltes vegades la gent diu que són unes relacions molt salvatges i si pensem en Àfrica moltes vegades pensem en grans extensions, en fauna salvatge, encara en sabana, en selva,
I per això encara se li diu una miqueta despectivament la petita Àfrica. Les Illes Medes cauen a dins del que es diuen aigües interiors. Són aigües que en principi les pot gestionar el govern autonòmic, la Generalitat de Catalunya. És una zona on dins de tot Catalunya queden bastants les aigües interiors. I això fa que de vegades es solapin interessos entre el que vol el govern català, l'estat espanyol o fins i tot la normativa europea, per exemple. A tot això, si sumem que a més s'acaba de fer un parc natural, com veieu a la imatge que teniu més a la dreta de vosaltres, allò és un mapa del nou parc natural que s'ha fet al voltant de les Medes, el Montgrí i el Baix Ter, d'acord? Doncs totes aquestes administracions i aquestes figures tenen diferents normatives que de vegades és una miqueta difícil plasmar-les i posar-les sobre el paper i fer que es compleixin, perquè tothom té interessos una mica diferents. Dins d'això també trobem una zona que comprèn les aigües que més o menys es destinen a la confraria de pescadors de l'Estatit, on els pescadors, en teoria, poden pescar i haurien de gestionar aquestes aigües. Què va passar amb les Medes? Que des dels anys 70 ja es parla de la protecció de les Medes. De fet, l'any 83 es va fer una primera prohibició que prohibia que els pescadors i qualsevol persona tragués recursos vius d'un entorn de 75 metres al voltant de les Medes. Després, més tard, l'any 85, també es van fer una sèrie de normes per regular aquests usos i aquest ús que feia la gent de l'espai al voltant de les Medes. L'any 90 es va fer la llei de protecció de les Illes Medes que li va conferir aquest estatus nou d'àrea marina protegida i el 2010 ara s'ha format la figura del parc natural. És a dir, que podeu veure que amb el temps s'han anat creant també tot de figures administratives al voltant d'aquells trossos d'illes i aquells trossos d'illots que han influït també en què pot fer la gent a dins de les Medes, d'acord? Aquí veieu un gràfic que no n'heu de fer gaire cas perquè us l'explico. Aquí baix veiem una línia temporal. Comença el temps cap als anys 60 i acaba en el 2010. I una miqueta és per veure com han anat canviant aquestes figures de protecció. Al començament es parlava, per exemple, de fer un parc submarí on l'interès sobretot era un interès científic i també un interès econòmic, perquè en un parc submarí es podien fer activitats com turístiques, diguem-ne. Més tard es va fer una veda i es deia que l'espai era un espai vedat, perquè feia referència a que no s'hi podien treure coses d'allà dins. Després el nom de la zona va canviar i es va tornar una àrea protegida, l'àrea protegida de les Illes Medes. En una zona especialment protegida on encara es podien fer menys coses. I actualment hi ha la figura del parc natural. Què passa? Que en tot aquest temps els pescadors de l'Estatit, des del bon començament, primer sobretot pescaven anxova i sardina, pescaven amb barques més grosses, hi havia fàbriques de salat al poble, per exemple. I al començament, tot i que estaven d'acord amb la creació d'un parc submarí o d'una reserva, ho estaven si els hi deixaven també posar certes normes. I aquestes normes era tenir un cert control sobre el territori, sobre aquelles Illes Medes, sobre, per exemple, les barques de pescadors d'altres localitats que poguessin anar a pescar també, i de més. És a dir, ells estaven d'acord que es protegissin les Medes, però posant unes certes limitacions que els afavorissin a ells. Què passa? Que actualment aquest interès en fer àrees marines protegides i zones que estiguin protegides en el mar és una cosa que també en parlen molt els pescadors. Ells hi estan d'acord. Però per què parlen ara d'àrees marines protegides? Doncs perquè amb els anys aquells bous i els sardinals que utilitzaven abans, gràcies a la protecció de les Medes que va fer que comencessin a interessar més els usos turístics que tenien les Medes, és a dir, a explotar aquesta imatge més turística, doncs va fer que la gent que es dedicava a la pesca anés davallant. Hi anessin menys embarcacions
menys pescadors. I ha quedat amb unes figures que són els pescadors artesanals, que de fet n'hi ha ben pocs, i aquests pescadors artesanals en realitat els interessa molt que hi hagi àrees marines protegides perquè, degut a la política pesquera catalana en general, que no els afavoreix gaire, doncs ells estan d'acord que hi hagi aquests com caladors que almenys estiguin protegits pel que pugui passar en el futur. D'acord? Com veieu, si mirem en aquest gràfic que comença en aquesta taula, comença l'any 1920 i acaba el 2011. I veiem que realment el nombre de pescadors a l'Estat ha davallat enormement. De 150 pescadors, ara en trobem 27. D'acord? I com veieu, les barques s'han anat convertint en barquetes més aviat petites, on normalment l'armador és el propi pescador que surt a pescar i normalment hi va només una persona o dues. Aleshores, amb el temps, amb aquesta protecció de les medes que va fer que la gent s'interessés més per tota la part turística perquè en treien més beneficis econòmics, va fer que moltes de les famílies de pescadors anessin adoptant també altres activitats més vinculades al turisme. És a dir, si ells ja no podien utilitzar tant les medes perquè els prohibien pescar certes coses o pescar al voltant d'un límit, i etc., el que feien era tenir també una barca per portar turistes a les medes, per exemple, i així guanyar una mica més de diners i complementar les activitats. I així, les activitats dels pescadors artesanals van començar a diversificar-se i, de fet, actualment quasi no hi ha pescadors que es dediquin exclusivament a la pesca. En part també perquè diuen que els recursos han disminuït moltíssim, ja no hi ha peix, diuen, i per tant és molt difícil viure de la pesca, només. Llavors, què passa? Que en tot aquest procés de protecció de les medes, d'alguna manera es va voler que els pescadors estiguessin al tanto de tot el procés de protecció, però d'alguna manera també se'ls ha posat només sobre el paper, com a dir, aquests són uns senyors que venien aquí a pescar i que han estat utilitzant aquest terreny, però per altra banda no se'ls ha deixat participar activament en la gestió d'aquest espai protegit. És a dir, si ells tenien propostes, doncs no els feien gaire cas. D'acord? De manera també, amb tot aquest augment d'activitats turístiques i el fet que els pescadors ja no es dediquessin només a la pesca, feia una miqueta que la gent els veiés com, podríem dir, uns bichos raros, no? Que deien que els pescadors purs no existien a l'Estartit. I això feia menystenir i menys valorar una miqueta la imatge del pescador. D'acord? Igualment, és molt interessant observar que fins i tot els grans empresaris turístics, parlant amb ells, t'expliquen que en un port hi ha d'haver pescadors, que això interessa molt de cara al turisme. Això vol dir que, per una banda, al port s'han creat infraestructures més dedicades al turisme, es va crear el club nàutic, ara si aneu veureu els molls plens de barques de lleure i hi ha molt poques barques de pescadors, però tot i aquesta disminució de l'espai del port i aquesta disminució de la importància de la pesca al voltant de les medes, és necessari que estiguin allà per molts dels empresaris, perquè li donen una imatge també a l'Estartit amb cert aire romàntic, d'alguna manera. Si us hi fixeu, al llarg de tot el passeig marítim hi van haver uns cartells que expliquen la història de la pesca a l'Estartit, és a dir, el presenten com un poble pesquer, tot i que gairebé no veiem molts elements pesquers, si ens hi fixem. I al final del passeig marítim ja arribes al moll on estan les poques barques de pesca artesanal que queden, les barques dels pescadors jubilats també, i has de passar obligatòriament pel davant d'aquelles barques per anar a les grans barques turístiques, per anar a les barques dels centres de busseig, per anar a les barques de fons de vidre, que segurament sabeu que hi ha barques de fons de vidre que van també per les medes. I la gent normalment para i mira les barques dels pescadors, perquè els interessa, perquè veuen que és una cosa tradicional i li dona certa autenticitat a aquell lloc. I al final és com si fos un gran museu a l'aire lliure on la peça estrella del final són les medes que estan allà com a paisatge de fons, d'acord?
i a la qual després tots els turistes hi acaben arribant amb els vaixells. Doncs, què passa? Que realment, al voltant de les medes, s'ha negligit molt tota la qüestió de la pesca. No s'ha fet des del començament cap seguiment pesquer amb caralluts, diguem-ne, i en continuen quedant el temps. S'ha dedicat sobretot la gestió als usos turístics, a regular quantes immersions es poden fer allà, quines activitats, qui té dret i qui no estar-hi, etc. D'acord? I de fet això és així perquè segurament el sector del turisme és el que porta més diners a l'economia local, en realitat. Passa que, esclar, deixa una miqueta de banda els pescadors. I de fet els empresaris el que diuen és que els pescadors s'haurien de reinventar una miqueta. Igual que ells, quan no els hi va bé l'empresa, doncs la modernitzen o pensen en una altra cosa, doncs diuen que els pescadors també haurien de fer el mateix. Que si la pesca no dona per viure, doncs haurien de fer activitats complementàries com, per exemple, una activitat que s'està fent i s'estan fent proves pilot, que es diu pescaturisme, és a dir, portar turistes al mar perquè vegin com els pescadors pesquen. D'acord? Igualment, és també curiós veure que l'òrgan gestor de l'àrea marina protegida de les Illes Medes, el Consell Assessor, està format per un munt de gent i que sobre el paper sí que estan representats els pescadors artesanals, tot i que d'entre els més de, em sembla que són més de 20 membres, només hi ha 2 representants del món pesquer. En teoria, el patró major de la Confraria de Pescadors de l'Estartit i un representant de la Federació Territorial de Confraries de Girona. D'acord? Igualment això, en realitat no tenien molta veu ni gaire vota a l'hora de la presa de decisions reals de què s'havia de fer al voltant d'aquest espai protegit i es veu com en el temps, si mirem els llibres d'actes de les reunions del Consell Assessor, veiem que moltes vegades ja en els últims anys deixaven fins i tot d'anar a les reunions, una miqueta per aquest sentir-se menys tinguts. És tan així que de fet els pescadors han estat com... no se'ls permet estar en un perímetre de 200 metres al voltant de les medes, no hi poden pescar i tampoc hi poden anar amb les seves barques de pesca, i se'ls ha com relegat a la part més perifèrica del parc, és a dir, se'ls ha marginalitzat una miqueta en tots els sentits. D'acord? Però què ha passat? Que en els últims anys hi ha hagut ha entrat una mica d'aire fresc a la confraria i també a l'oficina de Medes. De fet, a l'oficina de Medes ja ha entrat un nou representant de l'oficina i a la confraria, des de les últimes eleccions, es va establir un cabildo que tornava a ser una mica més funcional. És a dir, tots aquests anys que la confraria no havia funcionat gaire bé com a grup, ara començava a tornar a funcionar. Es tornaven a reunir bastant, a parlar temes que els afectaven a ells o temes de fora, per exemple, i es començaven a parlar de propostes, de fer plans conjunts. D'acord? Doncs això també passa perquè amb el temps han anat entrant nous pescadors, molts d'ells també estan joves, a la confraria. I potser aquests pescadors que no tenen tot el bagatge històric i totes les disputes històriques i que no han viscut tota aquesta pèrdua, diguem-ne, de l'espai de pesca que eren les Medes, doncs els ha donat una miqueta de noves energies. També està molt important que fa pocs anys van estar a punt d'entrar a la confraria unes persones que feien unes activitats il·legals de pesca molt patents i que també creaven moltes disputes entre els pescadors. I aleshores els pescadors van voler-se reunir per fer front a aquesta entrada d'aquesta gent. I això d'alguna manera els va donar una mica més de cohesió com a grup. També és veritat que, degut potser a la presència d'un pescador a la confraria que té certa formació en biologia i una miqueta de relació amb el món científic, han millorat bastant les relacions entre científics i pescadors. Això també ha estat gràcies al nou representant de l'àrea marina protegida de les Illes Medes. I tot això ha fet que s'hagi tornat a parlar de la confraria de pescadors de l'Estartit. I això ha estat patent en els medis de comunicació, amb moltes notícies o fins i tot alguns programes televisius. De fet, ara us volia presentar algunes d'aquestes iniciatives que han fet els pescadors com a col·lectiu.
Aquí teniu, no sé si ho vau sentir perquè ho hem usat algunes vegades també per la televisió, van posar unes ponedores de sèpia a la badia de Pals, per exemple, que això va ser idea d'un pescador jubilat, però la van efectuar els pescadors joves, d'acord? Perquè sempre es queixaven que el riu ja no portava els troncs i les coses que necessitaven les sèpies per posar-hi els ous, i clar, s'hi posaven els ous a les xarxes. Què passava? Que si treien les xarxes, treien els ous, i aquells ous es perdien les sèpies, d'acord? Llavors van fer això per veure si millorava una miqueta les sèpies, i en realitat va ser un èxit perquè les sèpies van anar-hi i van posar ous. Aquí no s'aprecia gaire bé, però hi ha una massa de color com marró o negre, que són els ous de les sèpies. Per altra banda, aquest pescador que té certa formació en biologia també està fent un seguiment pesquer. Veieu aquí baix? Aquí està mesurant el peix i allà veiem un aparell que és com un regle amb el peix allà ben posat, es diu ictiòmetre, i amb això es mesura i els pesa. I aleshores fa com uns 8 anys va començar a fer això i hi ha un seguiment de què ha anat passant amb les espècies que han anat pescant. Clar, és no només el que fa aquest pescador i el que pugui observar o li expliquin els altres pescadors, però almenys hi ha un seguiment de què és el que està passant amb el peix i els recursos pesquers a la badia de Pals i al voltant de les menes. Per altra banda, s'està començant a parlar també bastant del que és la pesca responsable o la pesca sostenible, i això també ha estat motiu d'alguns articles del diari, per exemple. Entre altres coses, també es va participar amb l'oficina de Medes en la recuperació de xarxes que estaven abandonades a prop de les Illes Medes, a prop de la zona del parc, dins de l'àrea de l'actual parc natural. Això va ser una activitat conjunta entre confraria, l'oficina i també bombers. Es va fer una prova de pescaturisme aquest mateix estiu, el 2011, per veure una miqueta també si ja que la pesca no dona per viure, si es poden fer altres coses, també una miqueta perquè la gent conegui com és el món pesquer, les espècies que es pesquen, quines arts es fan servir i de més. També s'han fet durant aquests últims anys 3 programes al Talassa, que suposo que coneixeu aquí uns quants, sobre pescadors de l'Estartí, cosa que també els ha tornat a posar en boca de bastanta gent. Fins i tot es va fer un reportatge del National Geographic sobre àrees marines protegides on una bona part es focalitzava sobre les Illes Medes i també hi participava un pescador de l'Estartí. I s'han anat fent xerrades també en grups de consum de consumidors responsables d'arreu de Catalunya sobre què és la pesca artesanal, per què pot ser una mica més curosa amb l'ambient i sobre el que nosaltres estem ara parlant com a pesca responsable. Dins de tot això, la meva feina, o el que jo vaig voler fer, va ser fer un recull de tot el coneixement que em podien donar els pescadors sobre les diferents espècies que pesquen, per fer unes fitxes, per fer un dossier, per sistematitzar-lo una mica, per tenir-lo allà, en part perquè no es perdi i en part per mostrar que realment tenen un coneixement molt profund del mar i dels seus recursos. Aquest coneixement el tenen perquè, esclar, ells estan dia a dia al mar, observen la natura, viuen la natura i veuen dia a dia les coses que passen. En saben tant que, de fet, això els permet fer a vegades prediccions. Per exemple, si fa lluna nova, és millor anar a pescar, no sé què, no? I coses d'aquest estil. Perquè, esclar, és un coneixement acumulat en el temps, a vegades també els hi arriba oralment per part d'altres pescadors i de més. Això no implica que, clar, estem en el món modern i també utilitzen tecnologia nova, però sobretot moltes vegades la contrasten amb la informació que ells tenen de les seves pròpies vivències. Per exemple, poden mirar o poden fer cas a la tele si donen l'home del temps, diu que farà mal temps, per exemple, però ells també es fien molt de les coses que ells observen o d'altres personatges locals que saben molt del clima. També utilitzen sondes que abans no utilitzaven i que els permet saber a quina frontària estan o localitzar certes moles de peix, etc. D'acord?
Aleshores, el que vaig fer va ser recollir de diverses espècies. Al final, durant el període de la beca em vaig poder fer 23, però he anat ampliant i espero anar ampliant durant molt de temps. I aquí veieu una miqueta la pinta que tenen. Això és una fitxa, d'acord? D'una espècie en concret que en aquest cas són les sèpies. Això és una fotografia que sempre faig del peix o de l'espècie que ells m'expliquen. En aquest cas és una cubeta de sèpies. Aleshores, què hi ha en aquestes fitxes? Doncs la fotografia de l'espècie, els noms comuns que rep aquesta espècie, el nom científic també, i totes les coses que se m'expliquen. Els tipus de fons, l'hàbitat on viu, les mides que es pesquen, si hi ha vedes o no hi ha vedes, les coses que ells saben o observen sobre la reproducció. Aquí teniu alguns exemples que podeu entretenir-vos a llegir-los. Les coses que els pescadors observen sobre l'alimentació d'aquests peixos o sobre si són depredats per alguns altres. Per exemple, les influències ambientals sobre la pesca. Aquestes influències ambientals poden ser tant naturals, és a dir, per exemple, si fa més calor, menys calor, si baixa més aigua del riu o menys, com influirà això en la pesca, o també poden ser degudes a l'home. Per exemple, si es regeneren platges, què passa amb les espècies que hi havia allà? O si es construeix un dic, què passa amb les espècies que hi havia allà? Després, altres comportaments, costums i curiositats d'aquestes espècies que ells pesquen, diferències que observen entre l'activitat o la pesca de nit i la pesca de dia d'aquella espècie en concret. Si és una espècie que es pesca amb esquer, doncs quins tipus d'esquer utilitzen i per què, amb quines aigües la pesquen, les èpoques de l'any i les frontàries en les quals pesquen l'espècie, i després tota mena d'informació com dites o expressions populars, els canvis que han observat en el temps. Per exemple, hi ha moltes espècies que han aparegut més o menys noves, o hi ha espècies que han desaparegut, algunes perquè t'expliquen que ells mateixos les han sobrepescat, i algunes altres no saben per què. No saben si és per canvis globals, pel canvi climàtic o perquè l'home està fent un abús dels recursos marins. I tota una altra sèrie de coses, com si hi ha possibilitats de ferida i si n'hi ha, quins remeis utilitzaven ells per curar-se, els preus als quals el venen, receptes de cuina i tota mena d'observacions que se'ls acudeixin als pescadors. Aleshores, d'aquestes fitxes, el que he pogut veure és que realment els pescadors tenen un coneixement molt profund i molt concret sobre les espècies. Fins i tot, a vegades d'una mateixa espècie, si té diferents talles, perquè unes són més petites i les altres són més grans, poden arribar a distingir comportaments diferents depenent de les talles, per exemple, de les espècies que pesquen. Aleshores, aquesta és la seva manera d'alguna manera podria servir com per reivindicar que ells coneixen aquest espai, ells coneixen el mar, d'acord? I per tant això podria fer-se servir com a possible eina de gestió, en futurs plans de gestió o per tenir-los en compte en les noves normatives o en els nous plans d'usos que es redactin pel nou parc natural, per exemple. I també és molt important de cara a l'avaluació de les pesqueries, perquè actualment, com tots diuen, no hi ha peix arreu del món i s'han d'establir també números de per què no hi ha peix o dades reals de per què no hi ha peix. I amb aquest coneixement ens poden ajudar molt a saber per què no hi ha peix i quins peixos estan pitjor o quins peixos encara podem seguir menjant sense amoïnar-nos tant del que mengem. Aleshores, la meva intenció, igualment, com a biòloga, era després, quan tingui acabat aquest dossier, que ja he començat també a fer-ho, era comparar aquest coneixement que tenen els pescadors amb el coneixement que es té científic, biològic, sobre aquestes espècies. Per d'alguna manera comparar, contrastar, complementar-los i valorar-los. Dir, ei senyors, que aquest coneixement no és un coneixement qualsevol, sinó que és un coneixement molt vàlid i que s'ha d'utilitzar. I no es pot menystenir aquest col·lectiu perquè tingui un coneixement que no es diu un coneixement acadèmic, d'acord? I això s'ha d'utilitzar realment per propostes futures, perquè arreu de tot el món s'estan realitzant moltes iniciatives d'aquesta mena, que
per intentar posar en valor i tornar a recuperar aquest coneixement de cara a fer una bona gestió dels recursos, perquè siguin activitats pesqueres sostenibles en el temps, perquè puguem seguir pescant i menjant peix durant molts anys. Doncs què passa? Que si hem de pensar si les Illes Medes durant tot aquest temps s'han reconvertit en alguna cosa diferent d'aquest port aventura que diuen que són, doncs no. Les Illes Medes segueixen sent per molta gent un port aventura, vol dir un parc temàtic, un lloc on sobretot es duen a terme activitats turístiques i on la pesca és una activitat molt i molt secundària. Tot i això, totes aquestes propostes i iniciatives que han tirat endavant els pescadors en els últims temps podria fer-nos plantejar si els pescadors s'estan tornant gestors també del propi recurs. Bueno, una miqueta podríem dir que sí, perquè generen propostes i hi ha molts nous projectes, alguns dels quals estan dirigits, per exemple, o voldrien ser plans de recuperació d'algunes espècies que estan desapareixent, per exemple. També, ja que a la gent els convé tenir pescadors al port, perquè hem dit que era una cosa que atreia també els turistes i els donava aquesta sensació d'estar en un lloc autèntic, perquè es vincula moltes vegades a allò tradicional, a un sentiment d'autenticitat lligat al passat, una miqueta, doncs ja que els fan servir de museu, entre cometes, doncs ells també a vegades tenen propostes de, doncs el magatzem que tenim al port, perquè no la dessentem i fem un petit museu en parts de pesca i expliquem les coses que fem o fem fotografies, és a dir, que tenen noves idees. Passa que tot això, esclar, també té unes contrapartides, que són uns problemes i uns impediments que són bastant importants. Encara els hi falta molta cohesió com a grup, moltes vegades aquestes iniciatives són d'un pescador o de dos pescadors i els hi costa anar tots a la una. Hi ha molts problemes de vigilància a la zona, dels propis pescadors que a vegades fan alguna malifeta, però també pescadors d'altres zones que venen a pescar. Per exemple, ara mateix s'està pescant daurada a la badia de Pals, a les barques d'encerclament, fet que està absolutament prohibit perquè estan pescant arran de platja, per exemple. I passen moltes coses d'aquestes. Hi ha molt furtivisme, els lleven els palangres que estan, també tenen problemes de comercialització, perquè al ser artesanals pesquen relativament poc i si venen aquí a Llotja, per exemple, doncs moltes vegades el preu del peix que se'ls acaba pagant doncs no els permet fer el jornal. Aleshores, esclar, entre que hi ha poc peix i se'ls paga malament, no els donen per viure. Aleshores estan també pensant en noves vies de comercialització que siguin legals i estiguin ben fetes i pensen sobretot en els grups de col·lectius que estan sortint ara, que es diuen consumidors responsables. També tenen un munt de problemes administratius per despatxos de les barques, per subvencions i demés, i perquè la política pesquera de Catalunya, en general, no sol afavorir el sector pesquer artesanal. Tot això fa que tots aquests projectes i iniciatives que tenen vagin una mica lents i encara no s'hagin implementat molts d'ells. Però bueno, ells són bastant optimistes i entre la nova direcció de l'oficina de Medes i alguns dels pescadors, és a dir, de manera bastant informal, van duent a terme aquests projectes. És a dir, és més important que es faci que no que es busqui tota la part formal que permeti fer aquests projectes. Igualment, dins del marc del nou parc natural que s'ha fet ara, doncs estaria molt bé que tots aquests projectes poguessin tenir-hi una certa cabuda. I això per què? Doncs perquè ja que s'ha de complir una agenda de conservació de l'administració, a l'administració li interessa tenir unes àrees marines protegides o les ha de tenir perquè els obliguen a tenir-les, doncs quan s'han de tenir zones protegides les fan moltes vegades i abans no han estudiat què passa en aquelles zones i què realment necessita la gent en aquelles zones. Aleshores, aquestes propostes, tot i que apareguin més tard de quan es fa l'àrea protegida, doncs podrien o haurien de ser incloses a dins de les propostes de gestió.
I aquestes propostes podrien passar, per exemple, com per ajudar els pescadors artesanals de l'Estartit, com per fer, per exemple, un cens d'embarcacions, segons ells proposen, a dins de la zona del parc natural, que permetés als pescadors de l'Estartit pescar a les seves aigües i gestionar una miqueta més les seves aigües davant de l'entrada de pescadors d'altres confraries que tenen barques moltes vegades més potents i que poden pescar bastant més. O ni que sigui posar-se d'acord amb els dies que tenen de descans, perquè tampoc es respecten, com que cada confraria pot triar les hores de descans que té, doncs a vegades no quadren, no? I quan ells fan el descans venen altres barques a pescar. Doncs tot això és el que d'alguna manera es podria intentar posar sobre el paper i juntament a fer valer aquest coneixement que tenen sobre el medi, doncs proposar-ho a l'administració com a unes eines que poden utilitzar per fer uns plans de gestió de les zones que tinguin en compte la realitat dels pescadors artesanals de l'Estartit. Perquè ells el que diuen és que volen seguir pescant, perquè per ells pescar és un modus de vida, no és només un ofici, és una manera de viure. El que mostra també que quan es jubilen tots segueixen sortint a pescar, d'acord? I també perquè, com ells diuen, i crec que també és una cosa que diuen molts dels científics amb qui hem estat parlant, no s'ha d'oblidar que el mar és de tots, d'acord? I de tots vol dir que estaria molt bé incloure i reconsiderar aquests col·lectius que han estat una miqueta marginalitzats i també fer una mica d'equilibris entre els diferents interessos dels diferents sectors pesquers. Doncs una miqueta, això era el que us volia explicar del que passa al voltant de Medes i dels problemes que tenen els pescadors a l'Estartit. Molt bé. Si tenen alguna pregunta o volen comentar alguna cosa. Actualment, quants pescadors hi ha avui a l'Estartit? Avui hi ha uns 27. Passa que hi ha que surtin bastant a pescar, o sigui que surtin regularment uns 6 o 7 només. I que només visquin de la pesca, que jo sàpiga, 2, si no ha canviat. Sí, perquè tenen el hotel per canvis i cotitzen per vida de vaques i no, però molts no, mira, els que tenen ara negocis no són ni hotels, això. Un tenia un locutori i l'ha hagut de tancar perquè no li estava funcionant, per exemple. Un altre pescador tenen la seva família tenen un negoci de patins d'aquests per turisme, de platja. Uns altres tenen un bar, però no tenen grans. El seu cosí, que era el secretari del port de l'Estartit, va comprar unes gallines i pescava a l'Estartit. Però el que se la va haver de vendre perquè no trobava gent per sortir a pescar. Per falta de gent. Perquè eren molt aigües per les feines. Van agafar el costell i de venir aquí. I ell, que vivia ja jubilat, van agafar 6 llibarros i 4 hores i de tocar el fill de palma, perquè no tenia mercat per vendre a l'Estartit. Allà també el que els passa és que fins ara tampoc tenien màquina etiquetadora, no tenien llotja, diguem-ne. Ara sí que poden etiquetar el peix allà, passa que clar, fins ara no tenir-la havien de venir aquí. I també això és un problema per ells, perquè per raons històriques també quan venen aquí a vendre el peix han de ser els últims, sempre han d'esperar-se que arribin tots els arrossegadors i clar, això per ells és també molt dolent, perquè aleshores els preus ja han baixat moltíssim, per exemple. I és una de les coses que també els sap molt de greu, no? Dir, bueno, si anem a la llotja... Un noi que diu que anava a l'espadrera de la Magra, va anar a servir l'Estartit. I va anar a dir un pla, perquè al mig de les medes no s'hi pot calar. No, a les medes no. Perquè a la Fonta de Mónica diuen cap a llevant, seguint cap a la costa, que ja té prou el que pot poder calar. Però el fons de les medes és tot de sorra. Bueno, però les medes el que feien normalment era pescar sobretot roc, espècies de roca, que
de fet, els pescadors jo crec que tampoc els no els ha suposat molta pèrdua perquè tenen tota la costa del Montgrí que pesquen les mateixes espècies. Jo crec que per això també no s'han ficat molt amb el tema de la protecció de les medes. Al començament sí que van fer bastant recombori, però després parlant amb ells també te n'adones que no era el fet de perdre un calador molt important. Era més el fet de perdre un lloc on sempre havien anat a pescar i que de sobte els diguessin que no i que no podien passar-hi ni amb les barques de pesca perquè estava prohibit passar-hi, tot i que només anessis a banyar-te, per exemple, que clar, dius, si tota la vida han anat amb la seva barca de pesca, es creaven com situacions així com una mica estranyes. Vam estar una vegada a l'Estat, la barca que hi anava, que era un espatil, i no van poder arribar al començament del món per parlar de la terra, perquè tocava la barca. Ara sí que per això les barques no s'hi han dedicat, no tenen fons per atracar en aquest món, per sobre amb 2 metres i mig o menys, ja es van tocar la barca, no van poder arribar a la porta per ells. Sí, però des d'altres ports sí que s'hi arriba bé i allà sí que venen a pescar bastant. I el seu pare de la meva dona, com va venir aquí, va anar a pescar l'estartit. Diguéssim, l'estartit, 80 anys relativament, era el punt d'arribada de molts de pescadors de l'estartit. Més tard, com començar a l'arràs, diguéssim, que aquella barca i aquí la pantera que en deien de sobrenom. Va venir aquí perquè ja no hi havia ni moll. Va haver de venir aquí per una intel·ligència que li deien la barca. Allà hi ha una pregunta, o un comentari. Perquè el món de l'estartit. Els pescadors no han notat que les Illes Medes tenien una zona protegida i que les espècies han anat més bé? O això no es nota? Això és una altra cosa. Clar, en realitat el que es deia des del punt de vista científic és que protegir les medes havia d'implicar el que es diu un efecte reserva. D'acord? Això vol dir que, en principi, si pesques al voltant de les medes, com que allà el peix està tranquil i es pot reproduir tranquil·lament, com que n'hi haurà molt, si es pot reproduir tranquil·lament, tot el que surti tu el pots pescar. D'acord? I això se li diu efecte reserva, perquè s'ha de notar fora de la reserva. I ho noten amb algunes espècies, com per exemple amb els sargs, amb el roger, però no amb totes les espècies. No. Clar, perquè és que a les medes en realitat hi ha més espècies de roca que són molt més sedentàries, no surten tant. D'acord? I aleshores, clar, sí que ho noten també potser a vegades amb espècies de pas que vagin allà a alimentar-se i quan entren i surten, una miqueta... Ho noten amb alguna espècie, no amb totes. Però ells ja diuen que està bé, que es protegeixin zones. Ells ho troben positiu, de fet. D'alguna manera com per... això, no? Una reserva que és com una despensa pel futur, pel que pugui passar. Però la veritat és que tots ho veuen bastant mal, això. I un del coral, perquè va ser el coral, s'ha agotat. No, però avui no. S'ha ben agotat el coral. Avui no s'ha perquè no els deixen anar a pescar. Sí, mandeu-ho aquí. No es poseu nerviosos que li he fet la pregunta a ella. Espereu. No, tranquil, en tu pastor. Pel corall què passa? Doncs que, clar, al començament, quan estava tot menys regulat, doncs s'extreia molt corall i a les medes hi havia molt corall. Aleshores, part de l'interès que tenia l'administració per protegir les medes era justament regular aquesta activitat corallera, més que per la pesca i per altres coses, era per al corall. Aleshores, actualment segueix havent-hi furtivisme, és a dir, segueix havent-hi gent que hi va allà il·legalment i pica el corall i se l'han cuidat tant quant sobre els medis de comunicació, com fa uns dies, que han tret uns quants quilos de corall i els han enxampat, per exemple. Però moltes vegades no se'ls enxampa. A vegades es veu, la gent que fa immersió i els biòlegs a vegades que fan seguiments, veuen trossos de corall picat, perquè això es veu bé. I clar, dius, home, allà dins en teoria no hi ha d'haver corall picat, no? Però sí que hi ha activitat furtiva, passa que se'ls enxampa quan... Però la immersió deu estar prohibida
tot al voltant, no? O sigui, allò està prohibit Perdó, en 200 metres al voltant de les medes, no es pot treure res. 200 metres. Sí, del voltant, d'acord? No es pot treure absolutament res, ni peixos, ni algues, ni plantes marines, res, ni corall, ni res, d'acord? Aleshores, si hi ha gent que ho fa, que hi ha gent que ho fa, perquè també a vegades s'han trobat peixos arponejats, per exemple, sí que hi ha activitat furtiva, esclar. Però bueno, això és una cosa que suposo que sempre passarà, són els lladres del mar, no? Sí, ja. Però us deu castigar quan us troben. Sí, passa que és molt complicat, perquè són delictes normalment ambientals i no van per la via penal. Bueno, ara no sé com hauria estat el tema, però moltes vegades aquesta gent s'acaba declarant insolvent i és un embolic, és una mica embolic administratiu. I acaben no duent-se a terme amb moltes de les denúncies que hi ha. Aquí no va morir mai. Si no l'he vist. Però l'home hi va morir i ho he sentit. Sí, pot ser, perquè més clar, com que fan coses una mica il·legals, a vegades se la juguen més i clar, pot tenir més èxit. Allà dalt em sembla que hi havia un plan. Tu, com biòloga, què opines d'aquest espoli que ha hagut de 15 quilos de torall, fa 4 dies, penso, i de la reimplantació que diuen que estan fent del corall que s'ha estret? És efectiu, això es pot reimplantar el corall una vegada més? Sí, sí que es pot. De fet, en el nostre grup de recerca, justament, tractant aquests temes, ens dediquem a estudiar el bentos, que són tots els organismes que viuen al fons del mar. I de fet hi ha gent a dins del meu grup que són especialistes en corall vermell, d'acord? I per tant, puc dir que he pogut veure amb els meus ulls tant corall vermell com coralls freds. Jo, per exemple, he treballat amb coralls freds, que són coralls que es troben a molta fontana, que has de treure amb xarxes, amb unes eines especials o amb robots. Si tu agafes un tros de corall i el poses en aquaris i en les condicions més o menys ambientals, d'acord? Et continuen. Però han estat en altres colònies o sols? No té per què, no té per què. Han de donar-se les condicions de que el corall estigui prou sa, és a dir, que no l'hagis matxacat molt, que les condicions ambientals també siguin bones, la temperatura, l'aliment, etc. I que és com fer un esqueix d'una planta. Són animals que moltes vegades es comporten com plantes, d'acord? Aleshores, clar, tu pots fer un esqueix i a vegades et funciona o a vegades no et funciona. És més complicat perquè són uns animals bastant delicats, però sí que pot funcionar. Però tot això no ho han fet els presidents, eh? No. Nosaltres que allà